dia, em dic Asifa. Jo sóc en Cristian. Anem a explicar un conte molt bonic de Nadal. Vet aquí una vegada una petita estrella daurada que viatjava per l'univers buscant la felicitat que no trobava. Quan de sobte va escoltar un soroll que venia de la Terra i va baixar i baixar fins que va arribar a l'auditori de la Torrassa. Ui, que no és aquí! És clar que sí! Però jo no la veig. Espera un moment, que de seguida la trobem. No veus que és un viatge molt llarg el que ha de fer? Mireu-la! Doncs hauran d'anar pujant els nens i nenes d'infantil per acontentar l'estrella que sigui molt feliç. Espera, que entro tots. Espera, que tal, Laura.